Què tal? Mireu, vinc amb la meva caravana d'un viatge molt llarg. Avui vinc de Tailàndia. No sé si ho coneixeu, Tailàndia. De fet, Tailàndia es caracteritza per les seves platges, com aquestes. Platges d'aigua cristal·lina, ple de peixos de colors, algues, coral... El mestre li va dir, d'acord, doncs anem a imitar un altre animal. Un animal que és molt feliç, que sempre el trobes quan surt la primavera volant per tot arreu, de molts colors. Sabeu quin animal és? Doncs sí, és la papallona. Com faries tu la papallona? A veure, ensenya'ns. Perquè des del ioga es fa de la següent manera. Mireu, ara posem els peus junts al teu davant. Perfecte. I els genolls que baixin, que baixin, que baixin. Això serien les ales de baix de la papallona. Per tant, mou aquestes aletes, a veure si t'enlaires. No t'enlaires, eh? Doncs anem a posar les ales de dalt. Les ales de dalt el que fem és passar les mans per darrere i juntar mans al darrere i així. I els animals, nosaltres sabem tots els animals, però només en direm uns quants. Jo tinc un elefant. Com es fa l'elefant? Què fa? I per últim acabarem aquest viatge a Tailàndia amb una de les coses més importants a Tailàndia, que és el massatge tailàndic. Ho tornem a fer? Vinga, inspirem. Expirant, estirant-li els braços. Molt bé. I fan així. Cap punta. Gràcies a tots i totes. Ens veiem demà en un viatge a l'Àfrica. D'acord? Tornem.